Satisfacció general després de celebrar-se per primera vegada la Fira Sueca Outlet, un esdeveniment impulsat per la recentment creada Associació de Serveis i Comerç Arrimat, amb la col·laboració de la Regidoria de Comerç de l'Ajuntament de Sueca i del Centre Comercial Sueca Park. Segons fonts de l'organització, foren 20.000 les visites que la fira va rebre durant els 3 dies que estigué oberta al públic. La primera Fira Sueca Outlet fou inaugurada el divendres 11 de juny amb la presència del vicepresident de la Generalitat Valenciana i conseller de Medi Ambient, Juan Cotino, i el subdelegat del govern a la comunitat, Luis Felipe Martínez. Ambdós feren costat a l'alcalde de Sueca, Joan Baldoví, al regidor de Comerços i Mercats, Gaspar Jordán, i al president de l'associació Arrimat, Antonio Landete. Tota la comitiva va recórrer un per un els 42 expositors, interessant-se per tot allò que oferien. Durant els 3 dies que estigué en marxa el certamen, els visitants pogueren gaudir d'una variadíssima oferta comercial. A més, i com a complement a la fira, s'oferiren activitats lúdiques que tingueren molt bona acceptació. Ja hi ha qui parla d'una segona edició de Sueca Outlet amb més expositors si cal. El temps ho dirà. Extracte de l'acte corresponent a la sessió celebrada per la Junta Directiva de la Real Associació de la Mare de Déu de Sales el passat dia 21 de maig de 2010. Reunida la Junta davall les presidències eclesiàstica del reverend don Manuel Ortí Esteve, conciliari de l'associació, i seglar de don Bernardino Cebolla Matoses, és complimentat, entre d'altres, el quint punt de l'ordre del dia que diu elecció de la començadoreta. És elegida i acte seguit nomenada començadoreta per l'any 2010 la xiqueta Maria de Sales Fos García. D'açò, com a vicepresecretari, dona fe a la ciutat de Sueca a 11 de juny de 2010. Subscrit Francisco Aliaga. Eren les paraules del vicesecretari de la Reial Associació Nostra Senyora de Sales divendres passat al domicili de la xiqueta Marisales Fos García. Ella tindrà l'honor de ser enguany la començadoreta de la Verge de Sales. Com és costum, la Reial Associació va procedir al nomenament de la nova representant, que estigui acompanyada per la seva família. Una família, per cert, que li professa molta devoció a la patrona de Sueca. Prompte sabrem quines xiquetes acompanyen a Marisales en esta experiència, convertint-se en llauradoretes. Sueca acull fins el pròxim 27 de juny el segon torneig de futbol base José Maíquez. L'escola de futbol de la Societat Esportiva Sueca és l'amfitriona d'este campionat que ve celebrant-se fa uns anys, tot i que amb la nova denominació complirà la seva segona edició. El torneig, que té lloc des del passat cap de setmana al camp de l'infantil, consta de diverses categories en futbol 7 i en futbol 11, com ara querubins, prebenjamins, benjamins, alevins, infantils i cadets. Escoles de futbol de poblacions com ara Sollana, Benifairó, Carcaixent, Xeresa, Mislata, Gandia, Polinyà, l'Alcúdia i fins i tot una arribada des de la província d'Almeria prenen part enguany. El campionat ret homenatge a José Maíquez, impulsor del futbol local, descobridor de grans talents i primer president de la Societat Esportiva Sueca, entitat que al llarg d'este any 2010 celebra el seu 75è aniversari. En l'acte de presentació del torneig celebrat el passat 11 de juny al Casal Multiusos estigueren presents, entre d'altres, l'alcalde de Sueca, Joan Baldoví, la regidora d'Esports, Tere Ribes, el president de l'Escola de Futbol de la Societat Esportiva Sueca, Pasqual Aparici, i el coordinador de l'escola, Rafa Navarro. Busca qui t'ha pegat, així s'anomena l'últim llibre presentat a les tertúlies de Ca Fuster, obra de Martí R. Elèctric. Les 150 planes són una tria de textos publicats a un blog que replegava les aventures i desaventures d'un valencià advocat, gay i tirant a tremendot. A Busca qui t'ha pegat es deixen al descobert les intimitats de l'autor, de l'advocacia en la rutina laboral, les contradiccions de la valencianitat, els dilemes de la joventut més postmoderna, el sexe i l'amor pansexuals i la nocturnitat més estrellada. Més enllà de l'autobiografisme o de la rutina quotidiana del diari, el blog des d'on es parla el personatge anomenat Martí Rasoir Elèctric esdevé un esclat descarat de vitalisme, des del qual ens arriba el comentari de tot allò que, malgrat que als ulls de molts puga semblar ofensiu o estrany o extraordinari, la descarada ironia del narrador ens ho fa veure des d'una veritat que defuig la doble moral i s'escapa, aterrit però divertit, del que és políticament correcte. La presentació del llibre a Ca Fuster la va realitzar Esther Andorrà.
I acabem avui amb imatges de l'exposició de fi de curs dels alumnes de pintura i ceràmica de l'Escola d'Art Escultor Beltran, que pot ser visitada fins el pròxim dia 20 de juny a l'Espai Moret dels Porxets. Nosaltres tornem amb més notícies demà mateix. Bona vesprada. These are the days that bring you meaning. I feel the stillness of the sun and I feel fine. Sometimes when the nights are closing early, I remember you and I start to smile. Even though now you don't want to know me, I get on by and I go the extra mile. These are the times of love and meaning. Eyes of the heart melted away and found the light. These are the days of endless dreaming. Troubles of life are floating away like a bird in flight. These are the days. These are the days. These are the days. Thought you said our love would last forever, believing that the tears would end for good.